Què passa, penya? Benvinguts i benvingudes. Què tal? Què tal? Pobre Rick Rubio, es mereix dos botisubs. Vinga, vinga! Subs! Subs a pinyon! Va, va. Doncs jo avui jugaré... el Rick Rubio de dia. Què passa? Benvinguts tots. Xem, Hirokus, Cheik, Funky, Polete, Friki, Booty... Vinga, vinga, ja hi sou tots per aquí. Heu vingut 20 i pico, no? 19, 19 amb la raid. Molt bé, molt bé. No em piqueu, que estic molt loco. Va, va, va. Doncs avui jugarem al Dragon's Dogma, matarem a un presumpte enemic final, que segurament no és l'enemic final, però és com el meu arxienemic del joc. I si dóna temps, he pensat, perquè crec que serà ràpid el combat aquest, i si tinc temps, potser anirem a matar un drac a Dark Souls, el dragón antiguo. O sigui que... fotem-li canya, no? Què us sembla? Ah, per cert, m'he ficat una samarreta. A veure si es veu. També amb un drac. Amb el Charmander disfressat de l'Ace de One Piece. Me la va regalar ma germà pel meu cumpleanys fa un parell d'anys. Vinga, va, som-hi! Espera, mare... cap aquí... i cap aquí. Oh my god! Un sub! Un sub! Merci, Simpli Nico. Moltes gràcies, company. Sorteig de samarreta. Molt gran, tio. Molt gran, Simpli. Ai. Feia dies que no es veia la... l'animació aquesta. Sub igual, samarreta fora. Home, no. Que condenes. Ja veus tu els 5 minuts. Si a mi em sobrarà temps, ja t'ho dic. A més, l'important és participar aquí el dia de la... el dia de Sant Jordi en xarxa. M'és igual participar en mitja horeta que en 10 minuts que en una hora. Vale, doncs aquí tenim a la Ruka, la meva personatge. Abans he intentat aconseguir una llança, però no ha sigut possible. Així que anirem amb espasa. Però bueno, veiem capa de cavallera. I res, abans d'enfrontar-me amb el drac, he d'anar a parlar amb un senyor que està aquí. No, a veure, a veure, a veure. A veure, un moment, que em concentro. Hem d'anar a parlar amb un paio que està aquí. Si ho marcarem. Vinga, va. Ja corre. A les 4, Rick Rook, Rage Quit per Dracope. Oh, ja podria ser, ja podria ser. A veure, companys, veniu cap aquí i no us entretingueu matant... els meus companys sempre... es... quan veu un enemic no poden evitar-ho i van a matar-lo. Que veniu cap aquí, home! Somera, no siguis ruca i vine. Mira, tio, hòstia. Vale, va. Va, anem. Veniu. Sant Dragon Dogma. Sabies que els llops cacen en grup? Sí, sí, sí. De fet, cada vegada que trobem un llop, els meus companys d'equip m'ho diuen. Wolf Hunting Pack. A veure, som tots aquí o què? Molt bé, molt bé. Som-hi.
Mireu, a veure... Us ensenyaré una mica el lore de la cosa aquesta. Ara, em ficaré el meu vestit originari. A veure, on era? Bueno, em desequipo... Com es fa? No es veu? Ah, sí, veieu el pit que tinc? Joder. On deu, tio? Ja trobem la capa, també. Veieu que el pit hi tinc una cicatriu? Doncs a l'inici del joc, un drac, per això deia que era el meu arxienemic, un drac em va atacar i amb la seva ungla me va rajar el pit, em va treure el cor i se'l va menjar. I llavors, miraculosament, se'm va tancar la ferida. O sigui, ara anirem a la casa del drac que em va fer això. Vale. I aquest paio, en principi també hauria de tenir una ferida al pit, perquè també va ser un anterior... Sí, vist sense cor, tio. Solo tú puedes decidir en qué te convertirás allí. Vale, me acaban de donar un nuevo equipamiento. Oh, es mucho más poderoso. Bueno, mucho más tampoco, pero es más poderoso. A ver. No s'ha notat el canvi, no? No ho entenc, però bueno, és igual. Valora... Bona, Funky, bona. Vale, va. Doncs anem... per feina. Bé, ens teletransportarem directament a la zona del... perquè no vull perdre temps. Caminant pel... a veure... aquí. Sí, usar. I anirem a... aquí. Blaze, què tal? A veure, abans d'entrar... a veure si puc millorar l'armadura que m'acaben de donar. Era aquí. Just name it, sir. Come again. Pot ser aquí? Mejorar. Chaleco de cuero de dragón. Bueno, el puc millorar una miqueta. Piel de saurio a rayas y angélica escarlata. Bueno. No passa nada. Doncs vinga, va. Som-hi, no?
Com mola el meu logo de sub de la Dreamcast. Sí! Aquí en aquest castell ja vaig fer una batalla bastant èpica. Va lluitar contra un mag a dalt de tot del castell. I ara em sembla que he d'anar a baix, a les profunditats. Som-hi. Ai. Puedo sentir el dragón. Estem a prop. Ai. A veure. Deixa'm explorar, que això és nou, per mi. Decoración lirio de cinta. Vale. Aquí no hi ha res. Espera, deixa... Vaig a mirar què era aquesta poció, perquè... Aquest. Líquido destilado del lirio de cinta. Mi. La legendària planta màgica. Bébelo para aumentar las defensas mágicas de forma temporal. Home. No estaria mal. Un saurio negro és enorme. Hòstia! Els saurios aquests els has de tallar la cua, si no són pràcticament invencibles. Tallin la cua, home! Ara. I ara el rematem. Senyor! Hardcores, com m'agrada a mi. M'han aplicat daño elèctrico a la meva arma. Vale, va. Fantàstic. Com està el tema de volums? Estem bé? Sona massa fort el joc o...? Estic currant però deixo el viu. Estava abans al simplement el suposo que haurà fet raid, per això estic aquí. Sí, Ariarlet, gràcies per veure'm fins i tot currant. Hola. Treu la cua! Ara. Sendero al nido del dragón. Vinga, va. Hòstia, una arpia. Flor de lava, molt bé. La flor de lava està en un rierol. Punyeteres arpies aquestes voladores. Vale, van. Flor de lava. Un altre saurio, tio. A quants saurios hi ha aquí? Fot-li la cua, me cago en Déu. Vale, una cua menys. Vinga, mata'l. Hola, què és això?
És una màgia d'una companya meva. Vale, vale. Mare meva. I aquest l'enviaré a pastar fang. Mor, cabron! Mor, cabron! I mor, cabron! I mor, cabron. Sí, senyor. Ara. Per fi. Contra qui lluiten? Encara hi ha un altre saurio aquí? Vinga, màgia! Collons! M'encanta aquest atac que foteu volar pels aires als enemics. Encara n'hi ha un altre? Collons! Vola! Vale. All right. Metzi, benvinguda a Equidrell. Lleida què és? Lleida és un forat negre de l'univers. Vale, hem baixat i ara pugem. Un altre? A veure... El puc fotre a l'all o què? Adéu! Fot-li la cua, fot-li la cua! Ara, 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 ara! Ep, això ho vull. Cristal de falla. Vinga, va, anem, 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 anem. Carai, que ràpid moren els dracs. No, no, aquests són llangardaixos. El drac, quan veguis el drac ja ho sabràs que és un drac, no et preocupis. Antecàmera del templo. Hòstia! Una arpia, tio. Ah, no, un murciélago. Un ratpenat enorme. Sí, senyor! Hardcore, hardcore, com m'agrada a mi. Hola! Me l'han... Hola, me l'han reventat a mi. Hòstia, aquí ha mort la penya. Vale. És recoger. Monedero. Una calavera. Salvia de dragón. Això és canell en branca, companys. Hola, ara llops. Me'n queda condena. Em trobaré tots els enemics del joc aquí, eh? Abans d'arribar al drac, ho estic veient. Mira, mira, un llop negre. Aquests són nous, eh? Hi ha llops marrons, després llops... Hola, hi tinc un company mort aquí. Hola, un llop negre que escup foc. Flipa. Hola, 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 que estic a punt de morir. Cura't. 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 Curativos. A veure...
Mor cabrón, mor cabrón y mor cabrón. Vale. Vale. Les cadenes aquesta. No, cabrons! No sé si he d'anar cap aquí o cap allà. Crec que era l'altre lloc, per tant vaig a explorar primer aquí. És com si fos un altar abans, no? O una entrada d'algo. Sàvia extintora, mira. Segur que em serveix per apagar-me el foc. Perdoneu que no us estic llegint gaire, perquè... Entre que xerreu molts... Hòstia, ara les aranyes. Entre que xerreu molts i que estigui aquí entretingut amb... tan bitxo... Vale. Ep! Vaig més perdut que un pot en un garatge. Hòstia! I té 5 punts de vida. Mare meva. A veure, un moment. Deixeu-me donar curacions als meus companys. Bé, primer ho ordenarem. Vale. Donarem aquests, que són debilutxos, d'art. Donarem... 3 amb aquesta. 3 amb aquesta. I la resta, aquesta, per exemple. Buah. Mireu, aquest joc té una mica de... Te fot un taca-taca que te deixa pies. De Shadow of the Colossus. Ara crec que m'hi penjarà a l'esquena. Cabron. Oh. Però agafa-t'hi, per què no puc? Ara. Mort, cabron! Mort, cabron! I mort, cabron! Oh, m'han tret. Fot-li! Merda, m'he quedat cansat. Oh. Ui. Mare meva, quin caos de combat. Hòstia, és poderós aquest bitxo, eh? Jo també. Quan comences a recordar que et surt d'aquesta batalla. Sí, és un dels enemics primers que surten. Efectivament. Estic pixant molt fort. Vale, li hem tret 2 punts de vida del tirón, eh? Ja el tenim. Fot-li! Vinga! Ja el tenim! Vinga, l'últim! Fot-li! Mira, somera, fot-li foc! Bum!
el tenim. Bé, m'hi podria penjar. I finish this. Vinga, va. Va, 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 que ja està, ja està. Vaya, caos de combat, mare meva, no es veu res. Uf! Era dura, aquesta bèstia. Melena grotesca negra. Vinga. Escama grotesca negra. Ara es desintegra del tot. I quedarà només els ossos. Vale. Uf! A veure, sí, senyor! Hauria... Hardcore, hardcore, és com m'agrada a mi. El Larin aquest està una mica tieso. Ep! És un nou follow, no? Qui ha sigut? Samumu! Samumu! Gràcies pel follow! A veure... Donarem també a Clover, donarem un parell. Un parell a... I jo també m'hauria de curar. Perfect. Doncs ja ho tindríem. Vinga, endavant. Ep, què hi ha aquí? Yelmo? Melody. A veure... No el puc portar. El pot portar algú? A Larin. I un altre follow. Què està passant? El Magí o... La Magí o... Benvingut! O benvinguda, Magi! En Magi o en Magí, no ho sé. Com que no hi ha accent, no li he dit Magí. This way to the dragon, master. Let's finish this. The dragon awaits just beyond. Manto desgarrado, ep, ep. Ep, ep. Home, mola més aquesta. Tot i que és una mica més dèbil, però m'agrada, no? Manto de paladín o manto desgarrado. Perdó una mica de tot. Clar, si pogués tornar a millorar-lo, probablement seria millor. Va, me'l posaré, és igual. Si va, jo té. Té una capa més maca, a veure. Si salto es mou la capa. Oh, ja estem a les portes, eh? Com haurà entrat el drac aquí dins? La puerta grande, probablemente se abre con un commutador. Cago en Déu. Ah, vale, vale, mira aquí. Companys, veniu. I allà n'hi ha un altre. Roger, Roger Bele, benvingut. Oh, ja s'ha obert. Si ve, hi ha un altre commutador allí, no? Ara. I aquest què fa? Vale, doncs res. Vale, això s'apropa, el combat final. Escena! Això és com el Dark Souls? Bueno, té un aire, però és diferent. Pertany al mateix gènere, podríem dir, però... Millor que el Dark Souls, ni de conya, ni de conya. Bueno, són diferents. Aquí hi ha molt més lore, més personatges, molts diàlegs...
Atenció. Això sí que és el drac. But then, tell me, child of man, what does it mean to live in truth? Ho acabo de trobar, ho acabo de trobar. Against the passing of days, to pray to the unseen for a few breaths more, to raise grand cities from stone, and spawn new life in turn. Done this, yes, and more. But is the tapestry you weave truly of your own design? Ah! We eat when hungry, and we sleep when tired of eating. We kill them as we want them dead. Their kind is easy to fathom. They go on living from simple fear of death. But not mankind. Some welcome the end with arms outstretched, while others come to face death incarnate, arms in hand. Hey. Ask again, what is your purpose here, arisen? One path to your survival lies in my defeat. Still my heart. And you stay the coming end. Another path before you is to offer up that which you hold most dear. Abandon all delusions of control. No la cremis! Que l'havia salvat en una altra missió, la noia aquella. Si el duque va prendre aquesta mateixa decisió, eh? Oh my god, ara he de triar. Si lluitar contra el drac o no lluitar-hi, no? Entonces, te vas a enfrentar a mí, es una decisión insensata, Aizen. But better fool than craven, I knew your mind ere you came. A veure què dieu. Què, us mola el drac o no? Jo també sóc maca, eh? Vinga, va. Aún así, te lo preguntaré por última vez. Arisen, ¿te enfrentarás a mí? Venga, va, obrim enquesta. ¿Matar a Drax, sí o no? Que collons, ni enquesta ni hostes, anem a matar el Drax. Mata, venga. Espero que no duri més de 20 minuts el combat aquest. Senyor, hardcore, com m'agrada a mi. Fuig! Marxa! Ara! Vale, serà combat puzzle, eh? Uh!
Oh my god! A lo Tomb Raider és això ara, eh? Let's go, let's go, let's go! Contraataca. Agafa'l, agafa-t'hi. No m'hi puc agafar. Agafa-t'hi, tio, per què no m'hi puc agafar? No, però el person... el meu amic, no. Va, fot-li. Quantes vides té aquest drac, tio? Mireu, un, dos, tres... Té 14.000 boletes, tio. Ai, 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 ai. Un company mort. Salva'l. Vostè no té poder, res? És molt trist el que està passant. Your duty is called. This battle is your own, waged of your own free will. If you lack the strength to stay my fire, to stay the fated wind, then all shall scatter as ash. Puc pegar-li aquí o què? Ara sí. Fot-li la cua. No sabem bé... Ah, mira, el cor, li he de pegar el cor. Merda. He aprendido otra manera de luchar contra el... Vale. Venga, va, va, va. A veure, companys, veniu? Sí, que venen. Ui, ui, que no tindrem temps d'acabar el combat, eh? Hòstia! Què he de fer, què he de fer? No! Vamos, vamos, vamos! Suposo que he d'anar a aquella torre. Por suerte va a tentar entrar en este lugar, Ayrison. Dirígete a lo alto de la torre, ¿vale? De la otra torre. Vale, va. Uy, está guapo el combate aquest final, ¿eh? No me estoy enterando de una mierda, pero es guapo. Visualmente. Com a mínim.
Agáfate, agáfate. No m'hi puc agafar, eh? Ei, Natur, bones! Benvinguts tots, eh? Benvinguts tots. Tots 30, 30 viewers tinc ara mateix. Mare meva. Va, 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 que he de poder acabar aquest combat com sigui. Ep, què ha sigut això? Bits! Ei, merci pels bits! Lucha, aférrate a la vida, va. ¿Desde dónde? ¿Desde dónde? ¿Dónde estás, cabrón? ¡Ah, mira! Potser he de fer servir les... ¡Wow! ¿Dónde estás, malparit? ¿Dónde estás, drac? Aquí. Vamos, al mig del cor. Toma! Ara, ara, ara. Come on! Corre! Mare meva. Ei, Dean Bull! Dean Bull, quant de temps? Benvingut. Oh, m'hi ha agafat! Atenció, que lluitarem a les altures, ara. Apunta al corazón del dragón. Oh, ja, ja. Vale, me n'he d'anar... Vaig avançant, no? Ei, ei, ei! Vinga, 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 vinga! Your very heart rests here within me. Ja ho sé prou. Vinga, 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 vinga! No acabarem mai, hòstia. Vamos. Què esteu dient? Va, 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 que ja arribo. Els meus companys ja estan a Cuenca, no, ara? Estic volant en línia recta des de fot rato. Va, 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 que ja arribo. Vinga. Vinga, al cor. Ei, però quan pego me'n vaig cap avall. Cago en la puta. Collon, quina merda que és això. Va, home! Pensava que clavaria l'espasa així. No me jodes, tio. No, cabrons! No ho he entès, això, eh? Vinga, home, en sèrio? És que tampoc no tinc més opcions, ho veieu, no? Tinc només ataque dèbil
I anar tirant endavant. A veure... Sí, que tingui el cor al teu interior, vale. Si torno a morir, ho ficaré en modo fàcil, vale? Per a veure si dóna temps a acabar, és que queden 8 minuts només. Avança més, més, i ara aquí, pam, hola! Aquest és nou, per això. Oh, entrarà al seu interior! Uaaah, xaval! Ara sí que arribaré al seu cor. O sigui, al meu cor, que el tinc a dins del seu estómac, perquè se'l va tragar. Pum! Hòstia, espero que fos Tobet al seu interior, perquè mare meva. Ara torno a estar fora, m'ha escopit, ja. Però agafa't. Vale, mira. Va, pugem. M'ha agafat, que cabron. No! Joder. Agafa-t'hi. Vale. Va. El corazoncito. Vinga. Manqueig extrem. No, no em tiris. Joder, amb el que costa pujar-hi, hòstia. La mare que ho va parir. Va, passa. Joder. No puc! No em deixa pujar-hi. Estic agobiat perquè me queda poc temps. A on deu? No vols agafar-t'hi? Vinga, va. Hòstia puta, tio, és que m'he deixat... A veure, un moment. Pocions d'energia. Energia de tot el grup, per exemple. Vinga, va. Energia i salut. Vinga, va. Però agafa-t'hi, tio! No li he fet ni un sol cop al pit, encara. Vinga, puja. No, home, no, per què? Joder. Vale, ara. Hòstia,
És impossible, això, tio. Pega, pega-li el cor. Ara, va, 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 va. Buguejat això, tio. Va, home. Ara, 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 ara. Vamos, vamos. Me queden 3 minuts, tio. I el bitxo té tota la puta vida sencera, me cago en Déu. Hi ha manera de tocar-lo el puto cor aquest, eh? No em deixa emparrar-me, no em deixa tocar... Hòstia puta, tio. No, no tinc arc, tio. No sóc arquer. Ni màgies. Si ho sé, me canvio de classe. Enganxar-te. Ara, ara, va, va. Joder, tio. Va, ara, ara. Estic desesperat, ja, tio. Me queden... un minut de stream i encara... Que de ser, tio, va. És que no puc, no puc agafar, no m'hi puc agafar. Em sap greu, però no veureu la... l'escena final d'aquest joc, perquè... mira, les 4. Què fai? Què fai, penya? Aquí he de fer la raid? De fet, no sé ni a qui li he de fer la raid. Apuraré 5 minutets. El Chuslor. Chuslor, estàs ja actiu? Mira, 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 ara el drac està allà dalt. Fes raid i continua a tu a part, no cal que paris. Ah, bueno, però a mi m'és igual, jugau. Era perquè ho beguéssiu vosaltres. Jo puc jugar demà a la tarda. Oh, subscripció! Hirokus! Merci! Subscripció Prime, sí senyor. Chuslor diu que sí, que està a punt. Vale, va. Doncs raid. Perdoneu que no he pogut estar gaire per vosaltres, però ja heu vist que això és una puta bogeria. M'estic pixant molt fort. Ei, tita Adri! Ha vingut la tita Adri? No l'he vist. On estàs?
Tita Adri, benvinguda. Mira-te-la aquí. Tu, que xungo aquest drac, no? Sí, tia, sí. És combat puzzle, amb diàleg, perquè és el final boss. Però bueno, escolteu, si voleu quedar-vos aquí, jo faig la raid, us envio allà, però si voleu tornar, doncs torneu, que intentaré matar-lo, va. Vinga, va. Gràcies a tots els que heu passat, us envio a Can Chuslord per seguir amb el dia de la comunitat. Així que, fins la propera, que vagi bé. A veure, Chuslord, un moment. Un altre cop aquest canal, no, no us canseu de venir, ja ho veus. Hola, hola, Catalan Company, Arbice, bueno, tots els que aneu venint, que hi ha un pilot. Sé que si no us dic a tots us enfadeu. Mironet, Unrat, Tita Freda, Simpli, crec que us he dit tots, Hirokus, Rigrup, bueno, tots, tots, hola a tots. S'ha portat un anunci, em sembla? Potser... Sí, normalment sigui un anunci... Vale, va, doncs abans que comenci intentaré fer-ho ràpid, això. Ui! Som-hi! I ara què? Si tuvieras algo con que derribarlo. No sé, tenim... Ah, mira, allí. Allí, allí, allí. Ara, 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 ara! Ahí, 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 ahí! Hòstia, quin pinyaco m'he fotut! Merda, he fallat. Companys, foteu-li. Crec que l'estic tocant, no? El vaig matant, no? No! Uau! M'ha rebentat la... No! He mort! Joder. Vale, doncs ho deixarem aquí i ho continuarem un altre dia, tu. Me'n vaig a veure el Chuslord.
Ai, no, foc. No, porto drac pel tema de treure-li l'enrabiament aquest que té. Fins la propera! Vale. El poder...